Hola, molt bona nit una altra vegada. Avui és dimarts, 26 d'abril, són aproximadament les 9 de la nit i potser una miqueta més. Ui, sí, i 6 minuts, em diuen. Estem a la taula amb Xavier Navarro, bona nit. Hola, bona nit. Com t'ha anat la setmana? Ha passat volant. Ha passat volant. Bueno, ja és alguna cosa, això vol dir que no has tingut grans coses greus. Bona nit, David Parelló. Bona nit. Avui t'he vist sense sopar, relaxat, tranquil, bé, no? No, però he sopat, Però has vingut molt bé. Sí. Avui fas cara de... M'han queixat tot. Clar, quan m'he sopat sempre fas més bona cara, no? I tant, i tant. I tenim asseguda a una nova tertuliana que acabem de fitxar, la veritat és que fa poca estona, però que t'estem molt agraïts que hagis dit que sí. Molts la coneixeu. Què tal? Bona nit, a veure si per la veu et saben qui ets. Hola, bona nit. Jo estic agraïda perquè heu pensat en mi per compartir aquestes tertúlies, que de fet les que he estat, les que he compartit amb vosaltres m'ho he passat molt bé, i llavors doncs moltes gràcies per haver pensat en mi. Estic segura que ella dit, ja sé qui és, Teresa Masó, exregidora, i jo et conec com la regidora de Participació Ciutadana. Sí. Jo penso Sí. que ets de Participació Ciutadana, Sí. que ha passat a millor vida. Sí. La regidoria. Sí. I que tu vas començar a iniciar, ets d'Esquerra Republicana. El Quim diu que és d'Esquerra Republicana però d'un altre poble, no de Cardedeu. Jo segueixo estant a Cardedeu. Sí, segueixo estant a Cardedeu, sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Teresa, per estar aquí. Avui hem quedat per parlar sobre és Cardedeu segur? Aquesta era la meva pregunta, i els 5 cèntims que explicava en el meu blog, no, en el blog de 5 de 10 és: resulta que la policia, quan com a NAS, nosaltres els demanem que ens informin sobre tot el que passa a Cardedeu. Això era als principis del NAS i la policia ens informava de les coses que passaven a Cardedeu. Més endavant van canviar, quan canvien governs o canvia la policia, van dir no, res, a la policia no li podeu preguntar res de res, ens van dir en el NAS. Heu de passar per la tècnica de comunicació, i aleshores la tècnica de comunicació ens passava comunicats de premsa amb els successos o les coses així que passaven, accidents, robatoris, aquestes coses que passen a Cardedeu. Però a poc vam deixar de rebre aquests comunicats de premsa i va acabar sent amb el veí tal et diu: ai, que us heu assabentat, hi ha hagut un accident allà a l'avinguda Rei en Jaume, i tu li dius a la tècnica de comunicació: hi ha hagut un accident a l'avinguda Rei en Jaume, i diu: ah sí? A veure, i doncs t'informa del que ha passat que tu saps. Mai t'informen d'alguna cosa que no saps. Això és així, això passa així. El motiu és, potser, no escandalitzar el poble. A Cardedeu no passa res, fins que no et passa no t'enteres. Per parlar del tema, i m'està mirant així molt sèrio, tenim en Carles Grinyó. Bona nit, Carles. Moltíssimes gràcies per estar aquesta nit aquí. Ell és el cap d'inspector, no, inspector en cap de la policia local. Què? El que he dit és molt incert, és a dir, anem a parlar de si Cardedeu és segur o no, i el per què és millor no dir què passa a Cardedeu, perquè passen coses, passen. Passen coses, ja ho crec que passen coses. Abans de res, bona nit, i és un plaer estar amb tots vosaltres, tant amb la Teresa, el David, i amb vosaltres dos que ens coneixem des de fa molt temps, i jo crec que tenim una relació doncs molt bona. Molt correcta i molt bona, no? A nivell de seguretat i a nivell d'altres coses, passen coses a Cardedeu, només faltaria, no? O sigui, evidentment, passen coses i en passen força de coses. Quantes comparat amb què? No? Moltes vegades ens hem de fer la pregunta comparat amb què, i moltes vegades responem comparat amb altres municipis de la comarca o amb altres dades que podem arribar a contrastar. Què vols dir? Que si per exemple diem
A Cardedeu han robat 100 bicicletes. Comparades amb les que roben a Barcelona, res. Comparades amb les que roben a Villarriba de Abajo, són moltes. És així que ho hem No, jo crec que hem de posar les coses en el seu valor, no? Cardedeu, per sort, és una vila que funciona molt en bicicleta. Tenim uns carrils bici, tenim unes propostes importants que són referència a la comarca, la qual cosa que ens fa doncs, que tinguem bicicletes i en tinguem moltes més que altres municipis, no? I les bicicletes doncs, ens porten el que ens porten, malauradament, no? També doncs, els riscos de tindre la propietat doncs, millor, pitjor guardada i les persones doncs, que es dediquen a sostreure'ns en aquesta propietat, no? El tema de les bicicletes a Cardedeu és preocupant? Sí que ho és, o sigui, seria absurd negar-ho que no ho és, no? A més de preocupant, doncs és molt desincentivador, no? Perquè quan estàs fent una política de mobilitat segura en la que tu vols fer participar el ciutadà, tu vols que el ciutadà doncs, cada vegada més doncs, aposti per aquest tipus de mobilitat, si després com a contrapartida doncs, no té una seguretat de que la seva bicicleta doncs, la pugui utilitzar, clar, doncs és un problema important. Si està treballant, durant tota la tertúlia suposo que en tindrem temps per parlar-ne, no? I una de les coses que jo vull apuntar, no? Perquè sí que és cert que a nivell d'Ajuntament s'hi està treballant i jo crec que aquesta vegada s'està treballant en un punt d'una certa importància que donarà els seus resultats, espero que aviat en alguna... En contra dels robatoris de bici, sí, en alguna prova pilot, però no hem de dimitir tampoc de la nostra responsabilitat a nivell de ciutadà també, o sigui, l'administració hem de donar totes les facilitats perquè hi hagi la major seguretat possible i donar els consells perquè també el ciutadà pugui participar en aquesta seguretat com? Doncs, bueno, tenint uns elements per poder tindre les bicicletes lligades en un mitjà adequat, etc. Bueno, en tota una sèrie de coses. Us han robat una bicicleta alguna vegada? Sí. A tots? Sí. Fa anys. No, perquè jo opto per no anar en bicicleta si no és de casa aquí dintre i d'aquí dintre a casa. Jo he de dir que me la van robar a casa, A casa? Sí, i nosaltres també, dins d'un garatge tancat en clau, tancat en clau, van rebentar la porta i es van endur la bicicleta. Només la bicicleta es van endur? Sí, no, només hi havia bicicletes, era el quarto de les bicicletes, llavors doncs es van endur. Jo la tenia a l'entrada de casa, lligada, això sí, i no gaire estona, i quan vaig sortir ja no hi era, per festa major. I a l'alcaldessa li van robar la bicicleta no sé quantes vegades. Tenim el Paulí, que és l'home que va en bicicleta des de fa més anys, que li han robat 12 bicicletes. Home, no sé, pots dir que la gent és problema de les persones o... No. Tampoc dic que sigui problema de la policia, No estic dient pas que sigui problema de les persones, però estic dient, diguéssim, que hem de posar tots de la nostra part, fent cas també als consells, no? Avui també s'evidencia una cosa, i de fet els números també ens ho diuen. La gran majoria de percentatge de bicicletes sostretes són sostretes o del nostre pati, o del nostre aparcament, o de llocs que la policia li és molt difícil de poder fer una feina, no? Home, o l'estació, de davant dels instituts... També, però vull dir que el percentatge més important en aquests moments és d'espais, diguéssim, tancats, no? Espais tancats que nosaltres creiem segurs i que no ho són, perquè moltes vegades tindre la bicicleta doncs, al pati sense lligar o el que sigui, no? O en un aparcament, doncs, bueno, sí, lligada, però potser en un mitjà que no és el més adequat, no? Llavors, bueno, hem de fer cas en aquests consells, no? I alhora, evidentment, l'administració, la policia i tots hem de treballar només faltaria. Quins són els consells? Vull dir que doneu consells perquè no... Sí, hi ha consells. A veure, un dels consells és, per exemple, si hem d'utilitzar un mitjà per tancar la bicicleta, doncs que sigui aquests cadenats amb U, no? Que són d'acer, no? Que són molt difícils de poder fracturar, no? No és posar el típic Però no diuen que venen amb una furgoneta i fan, bueno, allò, pim-pam.
el risc zero no existeix. Es poden vindre una furgoneta i un helicòpter, però vull dir que el que està ben clar és que si tu poses una mesura adequada és molt més difícil que te la puguis. Sí, però a vegades el que et roben són trossos, els seients, les rodes, vull dir, normalment un dels consells és que lliguis el quadre amb la roda de darrere, que és més cara que la de davant. Vull dir que... Bueno, en el cas de les bicicletes entenc que el principal problema és que costa molt d'assegurar-la, diguem, no? I després hi ha llocs que és fàcil de mira, es va posar davant del Cicle Rubaix, concretament, un lloc perquè la gent lligués les bicicletes. I llavors veus que està dessoldat per sota, llavors la gent el lliga i no hi ha més que aixecar una miqueta, es treu i tanca, no? I si els llocs que teòricament aparentment són segurs ja estan trucats. Una de les coses que sí que voldria fer èmfasi en el tema de les bicicletes i que sí que és culpa de l'administració i que moltes vegades les policies ho estem demanant des de fa molt temps, que és un sistema de recuperació d'aquesta bicicleta. M'agradaria que poguéssiu passar per les nostres dependències. Quantes en teniu? Doncs en aquests moments en podem arribar a tindre quasi bé 70 o més bicicletes. Que no podem recuperar perquè no podem demostrar que són nostres. No, és que el problema és que les que tenim nosaltres és molt possible que siguin d'altres municipis. Per què? O sigui, les bicicletes no tenen un registre com puguin tindre doncs, un vehicle a motor, no? Ja matriculat. Llavors, què passa? Que quan nosaltres fem la denúncia de la bicicleta, possiblement aquesta bicicleta pugui estar recuperada doncs, a l'Ametlla o pugui estar recuperada a Vilanova. I ells tenen les nostres bicicletes i nosaltres tenim les seves, no? Estem cansats com a policies o com a administracions municipals de demanar a les administracions superiors de que facin alguna cosa en aquest sentit, que és tan fàcil com que la bicicleta tingui el seu bastidor, el seu número i de més, i pugui estar registrada adequadament en un registre general i que seria molt més fàcil de poder recuperar, evidentment, no? A Cardedeu ja tenim un registre de bicicletes de Cardedeu, però esclar, per el que ha servit en aquests moments, ha servit poques vegades, perquè sí, quan hem recuperat la bicicleta que estava registrada amb nosaltres, l'hem pogut entregar, però poques vegades perquè la gran majoria de les bicicletes recuperades són d'altres municipis. Però el registre aquest és un adhesiu. Sí. Sí, bueno, però a part de l'adhesiu tenim la fotografia i algunes dades. L'adhesiu és el treu. Sí, l'adhesiu és més desmotivador del possible lladre que no pas d'identificador de la bicicleta. Però com puc identificar la meva bicicleta si li han tret l'adhesiu? Doncs tenim una fotografia de la bicicleta, o sigui, la fotografia, i a vegades les bicicletes, segons quines bicicletes, sí que tenen una numeració en una factura, amb la qual cosa nosaltres amb això ja tenim els elements suficients, no? Però esclar, és un element molt pobre en el que podria ser. Bueno, però a part de bicicletes hi ha coses molt més grosses. Continuem, sí. Ja hem parlat de les bicicletes. El tema de cotxes. Durant bastantes setmanes era habitual anar pel carrer i veure trossets de vidre de cotxe trencat, i no sols en els pinatons o llocs que podien quedar una mica solitaris, sinó a la Tries de Bes, a Doctor Reig, Vinguda Verge al Pilar... A molts llocs. Sí, totalment, és cert. O sigui, aviam, com ho expliquem això per explicar-ho? Per no esbarar la gent. No, per no esbarar la gent, no, per explicar les coses de veritat, no? Per explicar de veritat, no? Perquè hi ha dos missatges, no? O els missatges han de ser tots en la seva justa mesura, no? L'Ajuntament va fer en un determinat moment una nota de premsa, no? Dient, ei, compte que potser estem donant un missatge d'una inseguretat que no és real, no? O sigui, ja dic, passen coses, evidentment que passen coses, no? Però hi ha un segon missatge que sí que és veritat, o sigui, les coses que són veritat són veritat. En aquesta nota de premsa, si no m'equivoco, també posava el que sí que era real, no? Que s'havia detingut a 3 individus. Bueno, abans d'això, el mes de gener i febrer estem una miqueta posant sobre la taula els fets que succeeixen, no? Gener i febrer del 2015, gener i febrer del 2016, doncs a nivell de vehicles amb aquestes incidències doncs, eren iguals, no? Més o menys eren iguals. I el mes de març doncs, vam tindre una onada de robatoris d'interior de vehicle. Puc preguntar-te les dades normals que són?
M'explico? És a dir, Sí. què és un robatori normal a Cardedeu? Doncs aproximadament uns 3, 4 vehicles al mes és el que sol passar, Però normalment. de vegades no només és per robatori, sinó que és senzillament per trinxar un vidre o per... Bueno, això ja entra dintre del tema de l'incivisme, no? Però Clar. sí, això també pot passar, no? Però ja tu de seguida tens una mica l'indici si realment era per rebuscar o per fer la bretolada. Si és la bretolada et trobes el vidre trencat i ja està. Si no és la bretolada el vehicle està regirat, estan buscant alguna cosa encara que no la trobin, no? Llavors, aquests són els números més o menys habituals. Clar, ens vam trobar en el mes de març amb 24 vehicles. Clar, això evidentment és una onada que va generar una alarma social molt important. Al mateix barri? No. Quan parlo de 24 vehicles estic parlant, com deia en Xavier, de tot el municipi, no? I en llocs molt diferents, i en hores, en franges horàries molt diferents, no? Què pots fer contra això? Doncs bé, posar-te a treballar, no pots fer una altra cosa, posar-te a treballar tant de manera uniformada com de paisà i ficar-t'hi, no? Llavors, a partir d'aquell moment doncs, vam començar a tindre resultats quan ens hi vam posar, no? Aquests resultats què són? Doncs els indicis que et donen de quines podrien ser les persones que es dediquen a tot això, no? Vas tancant el cercle fins que al final doncs, aconsegueixes, ja sabem que això té d'anar així, aconsegueixes alguna prova en la que pots incriminar en aquestes persones. Bàsicament d'aquesta onada vam poder identificar 3 persones a les que se li va imputar alguns d'aquests robatoris, i lo important de tot això és que una vegada localitzades, imputades i controlades, doncs la llei va pel seu camí, però evidentment tu com a policia ja saps què és el que tens que vigilar, no? Llavors, doncs... Què vols dir? Que com que saps qui són s'ha frenat aquesta onada d'una manera radical. Bueno, entenc que si saps qui són és més fàcil saber per què ho fan, no? Sí, evidentment. Eren de Cardedeu? Aquestes 3 persones en concret sí. I es pot donar més en festius, caps de setmana o... No, en aquest cas era totalment aleatori. No havia cap modus operandi que et digués de que a tal hora o en aquestes franges horàries, etc són les que et podrien atacar més, no? No, o sigui... I el que robaven a dins, bueno, jo és que no conec només un cas, no? Era, bueno, el que havien trobat allà dins, que podia ser res, paraigües, jo què sé. El que trobessin, o sigui, és que qualsevol cosa, hi ha molta gent que en un determinat moment es deixa doncs, una cartera que pot semblar o és un portàtil, un GPS, una jaqueta que pot semblar que a dintre pugui tindre la cartera de no sé què, unes claus o el canvi que tenim per anar a agafar el carro del supermercat, a vegades és tan trist com això, o sigui que tampoc té molt més de misteri. I el mite aquest que són gent que ve de Canovelles, per tant hem d'entendre que no... No, això és un mite? Bueno, no sé si és un mite o no, però jo ho he sentit més d'una vegada, que els que roben bicicletes venen de Canovelles, que la delinqüència ve de Canovelles, això jo ho he sentit més d'una vegada, vaja. Això és una llegenda urbana, o sigui, a veure, justificada segurament en determinats moments, perquè com que hi ha el mercat de Canovelles i possiblement algunes de les bicicletes es puguin arribar a vendre allà de segona mà, etc, però evidentment si ens veiessin tots de Canovelles ho tindríem bastant fàcil, no? I normalment les coses no ens les posen tan fàcils, no? Ens les posen una miqueta més complicades. I cases, Carles? També entren a cases. Sí, entren a cases. I no una i a 2, sinó que es veu que robar dins de cases és normal i no només a les nits, sinó que, vull dir, una passada. No. I això no s'hauria de fer com molt públic perquè la gent... A veure, els que vivim a Cardedeu des de fa molts anys no tancàvem les portes de casa, no? Teníem tot obert i tu entres a casa de la gent, hola, i potser hauríem de saber que ja no és així. És que ja no és així. Bueno, alguns sí. Que algú ho deixi està bé. Però no creus que s'hauria de fer
no sé, Això no és així, o sigui... És que en cases tancades també, o sigui que tampoc... Sí, malauradament això és És com, fàcil, com quan dius que abans de donar-se la mà doncs ja havies fet el contracte, no? Doncs sabem que això, per desgràcia, ja no és així, no? I has de preparar-te per afrontar situacions de persones que no estaran en la mateixa línia de pensament que estàs tu, o en les mateixes necessitats que puguis estar tu, O sigui que això té d'haver també disparitat. és que hi ha poca policia a Cardedeu. No. A veure, comparat amb què? Ja tornem a estar en el mateix, no? Amb la quantitat de robatoris que com a hi ha. cap de policia, contra més efectius tingui, més d'això, doncs millor, no? Però no, o sigui, jo crec que... I ara ja entro en un tema que potser ens donarà una miqueta de tranquil·litat, tot i que no és aquest tampoc el missatge final, no? Cardedeu és un poble tranquil. Comparat amb què? Home, comparat amb la resta. Partim d'aquí. Si comencem a mirar el que és la comarca, doncs Cardedeu és un poble tranquil. Passen coses? Doncs clar que passen coses, perquè llavors si no, no seria tranquil, estaria mort, no? Perquè coses n'han de passar i en passen, no? Són 20.000 habitants. Clar, som quasi 20.000 habitants. Llavors, 18.000. quan et comences a mirar situacions en pobles molt més petits que aquest, doncs esclar, se't posen els cabells de punta en coses que passen en altres municipis, no? Partim d'aquest fet, no? I aquest fet ens marca, és interessant i ens tranquil·litza, no? I és cert. Però que hi ha robatoris a les cases? Doncs clar que hi ha robatoris a les cases, no? Segurament si les comparem amb la resta de pobles de la comarca, doncs serem els que estarem millor posicionats o dels millors posicionats. Però per què no comptem les urbanitzacions? Perquè clar, les urbanitzacions pertanyen a altres municipis, no? Encara que estiguin per aquí prop. Les urbanitzacions tenen un problema de seguretat moltes vegades, no? Però també és cert que els municipis que tenen blocs de pisos també tenen problemes de seguretat. O sigui, en una urbanització, una casa solitària pot tindre un problema de seguretat, però en un bloc de pisos que hi ha 30 pisos i cadascú té el seu horari, un lladre li és més fàcil en un determinat moment trobar èxit a la seva operació d'aquells 40 pisos, trobar-ne dos que puguin ser sensibles al robatori. O sigui que tot té una miqueta la seva explicació. Aquest és el primer missatge. Sí. També? Sí. Carai, Teresa, ho tens tot tu. A veure, a mi se'm van emportar, o sigui, jo no ho considero un robatori important, però una caseta del gos de fusta del pati. Clar, jo tenia la porta oberta, sempre allò que comentàvem, no tenia la porta oberta i llavors els hi va ser molt fàcil. Una caseta del gos, no em va costar, no? Plantes, que se m'emportessin plantes a la nit, dius, no ho entenc. Bueno, això m'ha obligat a tancar una porta de ferro petita que tot plegat, doncs no és res, no? Però que dona la sensació de que dius, o sigui, bueno, a la nit es passegen pel pati de dintre i doncs campen per aquí, no? I després... Però això no són lladres, això és a lo millor... Bueno, si s'emporten coses... Sí, però a veure, però ja i després si preguntes a les persones que tenim morts i tot això, doncs s'emporten moltes coses. A veure, jo aquí, ara, a veure, a mi naturalment que sap greu que se t'emportin coses, no? Però que s'emportin coses per menjar, jo fins i tot dic, a veure, què faria jo si hagués d'alimentar una família i no tingués... Però hi ha gent que no té o... Però, clar, no ho sé. Llavors, el que passa és que no és que s'emportin coses, sinó que de vegades destrossen. I aquí és on jo penso que aquí sí que és una mica fumut, perquè no és l'emportar-se'n coses per menjar, sinó que és ja una altra història, no? I després, això que dius tu, sí que jo col·laboro amb una associació en un despatx a Barcelona, hi ha un edifici de 4-5 plantes i en un matí ens varen entrar 4-6 pisos
a mi em van obrir, m'ho van regirar tot, vaig tenir molta sort, la veritat és que es van portar molt bé amb mi, perquè doncs, no van destrossar res, i a més inclús els llibres amb cura els van deixar sobre un moble, vull dir que sobre encara, doncs gràcies, no? Però hi va haver gent que sí que, hi va haver pisos que sí que els hi van buidar, a mi no els hi devia interessar res del que hi havia i devien pensar doncs, que no. Per tant, sí que dona una sensació això, no? Ostres, inseguretat, doncs sí que, tot i que, ja dic, dintre de tot... És en gran part, també la sensació que dona és que encara que n'agafin a un, al cap de 3 dies estàs volto i no passa res, perquè veus que detingut, se'l porta a la comissaria dels Mossos i en allà va llibertat amb càrrecs, o sigui, vol dir, a casa seva i segueix fent el mateix. Bé, és que suposo que el cas és aquest, no? A veure, si... Ara ja no estic parlant jo de la persona que s'emporta una cosa perquè ho necessita, no? Doncs, sinó que ja és el seu mitjà de viure, no? Clar, sap que tampoc no passarà massa res. És que aquí segurament hauríem de començar diversificant el debat, no? Per què passa tot això, no? Quina és la tipologia del robatori o del lladre? Una mica el que ell comentava abans, n'hi ha alguns que els podries posar dintre de l'incivisme, altres que és per necessitat, altres que no han fet la professió, altres que pot ser com a hobby, i probablement la causa moltes vegades acabi portant a la possible solució. No sempre, diguem, si la situació econòmica és la que és, probablement, com no funciona segurament tot el bé que hauria de funcionar, tots els ajuts socials, totes aquestes coses, acaba generant bosses de pobresa que acaben generant gent que acaba robant per necessitat. Aquest és un segment que el pots acotar i pots mirar de buscar la solució per aquesta via. Tens altres segments, el incivisme se soluciona amb educació, també és una feina de llarg termini, no? Però així podem anar escalonant i podem anar buscant, diguem, les causes i a partir d'aquí buscar les solucions, que crec que són diverses. No tinc clar que passi per posar més policia, perquè en el fons el problema no és que hi hagi més o menys policia, la policia fa la seva feina i es troba amb el que es troba, no? Jo crec que el que hauríem de fer és aprendre a solucionar els problemes, diguem, d'origen. És que poder seria un pla de reinserció, d'educació, de civisme, tota una sèrie de coses que suposo que això és llarg. Jo tot això trobo una bonomia que no és com ho veig jo, no? Vull dir, jo amb això reacciono molt més violent. No, però jo penso que hi ha d'haver diferents graus, hi ha persones que veuen és el mateix que això, que et robin una caseta del bosc, que no entrin en un pis amb violència i que quin és el perfil del lladre de Cardedeu? Tenim perfil? Aviam, no tenim perfil. Bàsicament perquè la gran majoria del lladre que actua a Cardedeu no és de Cardedeu. Llavors no hi ha un perfil definit. També hi ha molta llegenda urbana, no? Que és el que estàvem dient, no? I hi ha motivacions doncs, diferents, no? de cadascun dels lladres. No? Sí que és cert que evidentment els que colpeix més doncs, són situacions de necessitat, però també és cert que hi ha una bossa important de professió. No? I això és el que a vegades doncs, també et sap greu no saber trobar la manera d'evitar que determinades persones es dediquin a això com a una professió. No? Evidentment no és la feina de la policia. No? És una altra història. És un altre debat. No? Però sí que detectes doncs, que hi ha doncs, una important bossa en aquest sentit. No? I no saps com lluitar-ne, no? En això, i a la vegada doncs, el que deia en Xavi de que pot ser desalentador doncs, agafar una persona però esclar, tampoc la pots condemnar a galeres, no? O sigui, has de mediatitzar tot una miqueta de la manera que ha de donar el resultat adequat, no? I això no és fàcil, no? El que sí que et deixa una mica perplexa a vegades, doncs això, determinades persones que ho hagin convertit com a professió, que la societat no hagi sigut capaç de trobar una solució, però que aquesta
persona s'hagi enquistat tant amb el seu modus operandi que és clar que quan llegeixes el llistat d'actuacions que ha portat a terme no arribes a entendre com és possible que una persona pugui arribar a tindre aquest llistat i ningú faci res, no? És que si és com una agrupació són faves comptades. Veus, benefici, risc. O sigui, em faig 10, me'n pillen 2, no passa res. Però jo no sé si està en això, perquè el mateix criteri podríem aplicar a tota aquesta gent, diguem, que fa estafes d'alt nivell, no? I jo crec que el tema passa més perquè quan ho normalitzes, en realitat perds de vista la realitat de... O sigui, tot passa a ser normal per tu i per tant a la teva actuació no es correspon a l'entorn amb el que vius, sinó que has perdut una mica la realitat de forma. És una altra realitat, però és tan real com la teva, Què vols dir? Que surts a treballar, tu surts, te'n vas avui, me'n vaig a Caçar de la Selva. Però aviam què faig, que m'enganxen? Em feliciten i ja està. Que no m'enganxen, m'ho emporto. No, però que és senzill. Vol dir, quan dic que perds la realitat de vista em refereixo a jo no em van bé les coses i mira, saps què? Tinc la tentació, agafo i m'enduc alguna cosa d'algun lloc. Això, diguem, forma part d'una realitat. Al moment que jo, com a hàbit, em dedico a robar coses, estic perdent una mica el concepte perquè probablement ni tan sols estic robant, arriba un moment que no estic robant per necessitat, sinó que estic robant ja per hàbit, per ofici, feina. Potser perquè m'agrada el risc, potser perquè vull tenir-ne més. Ens has explicat abans que de bicis, de cotxes, eren 3-4 era normal al mes. I en pisos? Tenim també un número... Bé, aproximadament solen ser, doncs, això, uns 8, aproximadament. Això no és normal? Un normal, en un mes, sí, aproximadament. Déu-n'hi-do, Sí. I millor per la nit que durant el dia? O és indiferent? No, tot el contrari, tot el contrari. O sigui, les hores més habituals són quan la gent està treballant. Aquestes són les hores més habituals de robatori. Per sort. No? Dic per sort perquè quan entres en una etapa d'episodis de lladres que anomenem com a silenciosos, que són els que entren dintre de casa teva quan tu estàs dormint, doncs ja provoques un risc que no saps com sortirà, no? Si un lladre entra en una casa que sap que no hi ha ningú, doncs sap quin és el risc que tindrà de robar, que l'enxampin, el que sigui. Si entra en una casa que sap que hi ha algú, doncs pot entrar d'una manera, pot entrar d'una altra, i si aquella persona és descoberta, doncs pot reaccionar d'una manera o d'una altra. Això ens pot provocar a nosaltres una preocupació. Te'n recordes que vas venir a 5 de 10 a parlar dels robatoris per la nit? No te'n recordes, Però sí, jo sí. Va venir que en aquella època estava com... entraven a dormir mentre la gent dormia a casa, i va venir el de Cataigua, com es diu? I vas venir tu. Ah, sí? Però no me'n recordo. Estem parlant de fa uns quants anys, a la ràdio, i fèiem el programa a la ràdio. Doncs ara en aquests moments això no està passant, per sort, no està passant. Llavors, doncs, aquests números que estic dient són els que solen haver habitualment, no? Reprenent una miqueta això que deia abans, doncs, bueno, poden semblar números, però també si comparem amb l'escenari que tenim a la comarca, doncs són uns números força reduïts, no?, comparats amb la resta, no? Llavors, bueno... Les alarmes són efectives? Sí. Sí. Per què m'ha sortit aquest sí? Sí. Doncs aviam, m'ha sortit aquest sí perquè... Condicional. Perquè no és qüestió de que tinguis o no tinguis alarma, és qüestió de que posis mitjans de dificultat al robatori. O sigui, si una persona et vol robar, et robarà. I ja li pots posar el que tu vulguis. O sigui, pot estar tota la companyia de policia al davant, t'acabarà robant. O sigui, no... Ara, contra més li dificultis la feina, el lladre va a lo fàcil. Per tant, és dissuasori. Doncs clar, és dissuasori, no?, tindre una alarma. Tot i que la gent, quan sona una alarma, no li faci ja ni cas, no?, perquè, bueno, està sonant. Se l'ha disparat. Però nosaltres sí, encara que sigui per una molèstia, no?, encara que sigui el veí que truca, escolta, m'està sonant l'alarma i nosaltres anem allà perquè no molesti, però anem a veure què és el que està passant, no? Doncs sí,
bueno, és dissuasori com qualsevol com tindre un gos, compte, és que és així. Jo a casa meva tota la meva vida he tingut un gos, i en tots els respectes, pobrets, són d'aquells gossos que li donarien les claus a la persona que entrés. Bueno, doncs no m'han entrat. A més, abans ets policia. No, segur que no, però bueno, si veuen un gos segurament aniran a una altra casa, no? Una alarma, un gos, tancar la porta, donar-li 2 voltes. Bueno, són totes aquelles coses de sentit comú, que és que tampoc té molt més misteri, no deixar la clau a sota del felpudo. Clar, són aquelles coses que bueno, que són les mínimes. Sí que es fa, ja ho crec. I parlant del gos, va durant també 2 mesos ha corregut molt per les xarxes socials que hi havia uns que s'emportaven gossos. Què va haver d'això, de cert? Això va haver, doncs, 2 situacions que jo suposo que a partir d'aquí es va crear una miqueta aquesta alarma, un parell de situacions en les que unes persones van preguntar pel gos d'una persona, una va ser, i aquella persona no li va agradar com li va fer aquesta pregunta i va sospitar d'aquella persona, i en una altra va ser, doncs, una bretolada, o sigui, una persona que li va voler deslligar el gos en un altre que el tenia lligat en un lloc, i va ser una bretolada i semblava que hagués sigut un intent de robatori, no? Bueno, ja sabem que això també, vosaltres que en sabeu de jocs, ja sabem com poden acabar si ens anem passant, doncs el boca-orella van inflant les coses. Doncs es van inflant les coses, no? A Cardedeu, em toca dir-ho, perquè sóc el cap de la policia, però em toca dir-ho, però en aquest nivell s'estan fent molt bé les coses, en el nivell de seguretat. Penseu, nosaltres estem en una xarxa en les que ens comparen totes les policies de la província de Barcelona, i penseu que som la primera en quant a coneixement de fets, la primera de la província. Explica què vol dir coneixement de fets. O sigui, que la primera que ens assabentem dels fets i que li prenem, diguéssim, les diligències a la persona que ens ve a fer la denúncia, no? I la segona en quant a tant per cent de detinguts, en referència als detinguts a la ciutat. Això què vol dir? Doncs que la policia de Cardedeu s'emporta aproximadament el 75% de la feina de seguretat ciutadana en el nostre municipi, quan a nivell de Catalunya és al revés, o sigui, qui s'emporta el 75% és el cos de Mossos d'Esquadra. Llavors, s'estan fent coses i jo crec que s'estan fent bé, però evidentment el risc està aquí, i això és com l'aigua. Hem d'esperar que ens vingui la onada, perquè la onada existeix, o sigui, a nivell de la comarca estan passant coses i aquesta onada existeix, però si tenim sacs de sorra posats, doncs ens afectarà segurament una miqueta menys, però que ens afectarà és molt probable que ens afecti, evidentment, faltaria més, no podem desenganyar o dir mentides de les coses. I les denúncies falses, perquè amb la crisi es veu que això de cobrar assegurances, saps allò, per cobrar diners fas una denúncia. Suposo que també deuen haver denúncies falses, no? N'hi ha, i algunes d'elles es detecten i la persona s'emporta un... Clar, suposo que les companyies d'assegurances tampoc no estan... Però qui detecta? A vosaltres o és la companyia d'assegurances que s'encarrega de detectar-ho? A vegades nosaltres mateixos arribem a detectar-ho. Què? No, però moltes vegades també és la mateixa companyia. Cepillante és un mentiroso que un cojo o alguna cosa així. És veritat això? És veritat. Sí? A mi m'agradaria dir una cosa, arrel del que deia el Carles, que aquí s'estan fent les coses bé, a mi em consta. Jo sé que la policia de Cardedeu treballa molt bé i la veritat és que defenso el que està dient perquè en tinc coneixement de causa, vull dir que llavors doncs sí que... No tenim ningú aquí assegut que pugui... no dir el contrari, no vull dir jo, vull dir que hagués pogut fer una denúncia, explicar com funciona, com vas a fer una denúncia a la policia, suposo que us ho acabeu prenent com una mica una denúncia més, i ho dic així, amb tota la professionalitat que tu vulguis, però per tu és molt important, no? T'acaben d'entrar a robar, o t'han pres la bici, i per vosaltres és la número 23, no sé. Hem de prendre distància a la força, perquè hem de tindre una objectivitat.
però el que sí que és cert és que si tu creus, aquesta distància mai és tan exagerada com per perdre el sentit de la realitat. Jo porto més de 30 anys de policia i quan per desgràcia em trobo un accident o em trobo una persona ferida, una persona morta, doncs bé, he de mantindre aquesta objectivitat, la qual cosa no vol dir que no m'afecti, no? Perquè per desgràcia doncs, tot això són petites ferides que et vas emportant a dintre teu cada dia, no? Cada feina té la seva cosa, no? I una de les coses que sí que voldria dir és que per molt que a vegades nosaltres mateixos no hi pensem, la seguretat també és un pilar de l'estat del benestar. O sigui, evidentment hi ha altres pilars que és molt fàcil d'argumentar d'entrada, no? Però la seguretat també ho és, o sigui, el poder estar segur a la teva feina, a casa teva, amb la teva parella, a l'exercir les teves llibertats, aquesta seguretat l'hem de garantir entre tots i és un pilar d'aquest estat del benestar que per sort en Europa hem construït i que moltes vegades està en discussió o està en desmantelament, no? I el tema drogues? Ai, n'hi ha? Sempre n'hi ha hagut, a Cardedeu, sempre. I sempre es diu que la policia sap perfectament on es ven droga. A Cardedeu, parlo? Això és... aviam. També és un mite? No. A veure, mites... Sap a on i qui? Mites. Sabem coses, evidentment, clar que en sabem de coses d'aquestes, no? I també és cert una cosa, o sigui, igual que el denúncies, abans estava explicant que nosaltres prenem les diligències del 75% dels fets que passa a Cardedeu, però una cosa que no sap la gent és que no és la nostra competència primera, o sigui, és una competència del cos de Mossos d'Esquadra. Nosaltres ho fem per donar un millor servei al poble, no? Igual que la seguretat ciutadana i l'ordre públic, no és una competència primera de la policia local, però a Cardedeu la fem per donar una millor atenció al públic, no? El tema de les drogues exactament igual, no? És un tema que no és una competència primera de la policia local, però també hi treballem. La primera feina que tenim quan treballem una cosa d'aquestes és detectar-la i traspassar-la al cos de policia, que és el titular inicialment de la competència, no? I aquest és el que la té de treballar. Per què? Perquè en el tema de drogues està molt clar, i això ho entendrem de seguida, que no és una cosa puntual, sinó que forma part de xarxes organitzades. No és únicament el consum de la persona que va a comprar no sé què. Parlo als instituts, quan que es venen els alumnes que surten dels instituts es ven droga, jo penso que és així, i que estan els venedors ja situats en un lloc on tothom sap on són, per tant, saps? Vull dir, quan tothom ho sap, jo no, perquè... No, de veritat, jo no ho sé, però sé que tothom ho sap, perquè estic per allà a l'institut i sé que la gent sap perfectament on ha d'anar a comprar, però si ho saben ells, imagino que la policia ho sap. No exactament així, no és que tothom sàpigui on han d'anar a comprar, sinó que saben que tenen aquesta possibilitat i es coordinen per portar a terme aquesta possibilitat. Pensem que avui en dia les xarxes funcionen com funcionen, no? O sigui, en un WhatsApp, clar, en un WhatsApp et dius exactament què és el que tens de fer en el moment que t'ho has de fer i on ho tens de fer, no? O sigui que tampoc té molt més misteri que aquest. La nostra feina és detectar-ho, veure qui, com, de quina manera, i realment intentar estirar del fil, no del nano que tingui, diguéssim, que sigui el consumidor final, que sí que evidentment doncs, tant l'escola com els pares i de més doncs, tenim la nostra feina a fer, sinó tota la resta, que és la més important. A nivell de joves, d'institut i de més, pensem que a nivell de Cardedeu, des de ja fa bastants anys, tenim una línia directa entre els serveis socials, la policia, el servei d'educació, que en tot moment estem treballant aquests temes perquè no s'escapin de les mans en cap moment. Però a policia, com a feina policial, el que ens interessa és tirar del fil i anar a buscar algú més important. O sigui, no és el consumidor final, sinó és el que traspassa tota aquesta... Quina és la funció de la policia de Cardedeu, com has dit tantes vegades, no? Ha dit
no és competència, no? Ho fem com un servei de poble, però no és... Quines són les competències principals de la policia local? Suposo que de Cardedeu i de tots els municipis, no? Això no pot sortir per la ràdio, evidentment, no? Però una imatge val més que 1000 paraules, no? Aviam, el que és la seguretat ciutadana com a concepte global, el cos de referència és el cos de Mossos d'Esquadra, no? Llavors nosaltres què acabem sent o què som o què tindríem que ser? Doncs tindríem que ser d'alguna manera una miqueta els que col·laboren en aquesta seguretat ciutadana, no? A nivell de Cardedeu no és així, no? A nivell de Cardedeu no és així. Quina és la nostra competència? És que la nostra són totes. Com a policia acaben sent totes. O sigui, si nosaltres truquem en el cos de Mossos d'Esquadra o al cos nacional de policia o la Guàrdia Civil, no sé què, i els expliquem que la nostra iaia ha caigut del llit i no sé què, doncs ens diran que truquem a la Creu Roja o que... No sé, és que si ens truquen a la policia local nosaltres no podem deixar d'atendre aquesta situació i nosaltres hem d'anar-hi. I si un nen li passa alguna cosa hem d'anar-hi. I si tenim un tema de trànsit al casc urbà tenim que anar-hi. I si és un tema de seguretat ciutadana, tot i que no és una competència primera nostra, que hi ha un altre cos que és el titular primer, però no hi és i hem d'anar. I si no hi ha un bomber apagarem el foc i si no hi ha un psicòleg farem de psicòleg. Perquè quin és el protocol o la quantitat de Mossos que hi ha a Cardedeu? Perquè vas pel carrer de tant en tant veus algun cotxe però no saps ni qui ho gestiona ni si has de recórrer, suposo que depenem de la comissaria de Granollers i tampoc saps si en realitat n'hi ha molts o pocs, els que s'han despistat i s'han perdut i han vingut a fer cafè i després se'n van, no? Nosaltres com a zona depenem de Granollers a nivell de Mossos d'Esquadra. Llavors a Cardedeu no hi ha Mossos d'Esquadra, o sigui, al Cardedeu venen Mossos d'Esquadra en un moment concret, no? Els Mossos d'Esquadra estan dividits per sectors, no? En el cas de Granollers és l'àrea bàsica policial de Granollers, no? Clar, ells tenen 24 municipis en el seu abast, no? En el seu recorregut o en la seva competència i de més, no? Els recursos són limitats, no? Llavors, què passa? Doncs moltes vegades el cos de Mossos d'Esquadra té de prioritzar aquests efectius, no? No és culpa dels Mossos d'Esquadra, és culpa moltes vegades dels efectius que hi ha, dels recursos que hi ha i de més, no? La qual cosa vull dir que si jo segurament fos Mosso d'Esquadra doncs faria el que estan fent ells, no? Què estan fent ells moltes vegades? Doncs bueno, prioritzen, i què prioritzen? Doncs prioritzen a vegades ciutats importants, no? Com podria ser Granollers, la problemàtica que puguin tindre, o pobles petits que no disposen d'una policia local. Nosaltres a vegades quedem en un mig camí en el que som una policia prou potent i... Quanta gent hi ha a la policia de Cardedeu? En aquests moments uniformats som 32. Què us diu uniformats? Que els teniu sense uniformes? No, perquè tenim companys que treballen amb nosaltres i que no són policies, no? Són d'oficina sí, d'oficina o bé d'atenció al públic. A l'entrada hi ha persones que són auxiliars administratius. Que et volies dir que també tenies l'incògnito i no els anaves a dir. No, aquestes 32 persones podem anar d'uniforme o podem treballar de paisà, no? I de cop quantes treballen? Perquè 32 deu ser en tots els torns, o no? Clar, evidentment. Nosaltres, les 32 persones, penseu que som l'únic servei municipal que té de cobrir els 365 dies i tots els dies de la setmana, no? I això vol dir, en cada moment tindrà les seves festes, fer vacances, una persona... Són 7 persones per torn? Depèn. No es pot dir un número exacte, no? En persones grans que viuen soles i tenen el servei de teleassistència, vosaltres guardeu claus? Nosaltres som els custodis de les claus, que en un moment donat, si passa alguna cosa, som els primers que podem arribar en aquestes situacions. I de mig Cardedeu.
que necessites les claus de qualsevol instal·lació municipal i vas a la policia. Sí, no, això segur, però de persones grans que viuen soles, que tenen el servei de teleassistència, sí que... Nosaltres som els custodis, sí. I posar pegues que deies alguna queixa. Mira, una cosa que se sent bastant és que quan són conflictes del tipus veïnal, de que si hi ha soroll, de que si el gos que no para de bordar, el que es diu és que sempre arriben tard. Quan hi ha una cosa d'aquesta se li dona poca prioritat i passa. Aviam, clar, cadascú, quan li passa alguna cosa, el que li està passant a aquesta persona és el més important del món, no? I és normal, no? Clar, un gos que borda, una persona que fa soroll, etc, doncs nosaltres sempre tenem totes aquestes trucades, absolutament sempre, o sigui, no hi ha cap moment que no les atenguem, excepció feta de que hi hagi un servei prioritari. Evidentment, si hi ha un accident, si hi ha una altra cosa, doncs anem primer a l'altre, no? Nosaltres sempre les atenem. Una altra cosa és que evidentment quan arribem, si resulta que aquell gos està bordant o que aquell soroll no està existint, doncs ja està, no? Clar, el que sí que és cert que aquests problemes de convivència doncs a vegades es poden enquistar. Nosaltres per part de la policia de proximitat, que és una unitat de la policia de Cardedeu, hi treballem molt constantment en aquests temes, i no és només el fet de que el gos bordi, sinó que quan el gos o la situació o l'incident doncs, és reiterat, doncs, bueno, fem una visita al ciutadà, a la persona, li preguntem i intentem a vegades doncs, mediar perquè hagin situacions que siguin resolubles, no? Dintre d'un sentit comú més o menys doncs, normal, no? I després hi ha doncs, el punt final, que és quan no hi ha acords i nosaltres sí que podem comprovar algun tipus d'infracció reiterada i que en un determinat moment doncs, l'ordenança de convivència pugui donar la sortida final, que és la que no ens agrada, però que al final, doncs, si no n'hi ha més remei, doncs, s'ha de portar a terme. Per tant, Carles, a la pregunta és Cardedeu segur? Sí, tu has dit sí. Jo crec que sí. Jo crec que Cardedeu és segur. Des del punt, o sigui, partint des del punt de que evidentment coses passen, sí, clar que en passen, el risc zero no existeix, coses passen, no? I que no només és el tema de seguretat, és que a Cardedeu passen moltes coses, hi ha moltes coses, hi ha molta activitat en moltes situacions. A Cardedeu hi ha gent que passa necessitat, a Cardedeu hi ha problemes veïnals, com apuntava el Xavi, a Cardedeu hi ha problemes domèstics, a Cardedeu hi ha moltíssimes coses, o sigui que evidentment que passen coses, és que és una societat i una societat és complexa i la nostra ho és doncs com les demés. Teniu seguretat, Teresa, David, de Cardedeu és segur? Vosaltres, tu tens filles petites? Sí, jo que m'agrada diferenciar conceptes sempre, no? Jo diria que si hem de parlar de sensacions, jo diria que la sensació és que Cardedeu és un lloc molt tranquil on es viu la mar de bé. Jo no vas pel carrer amb la sensació de que hi ha un perill, de veure gent amb agressivitat o coses d'aquestes. Una altra cosa és que després, si revises números o mires el que passa o el que deixa passar, potser aleshores descobreixes que no és tan tranquil com et penses, però la sensació és que és un lloc. Per mi també, la sensació també és de tranquil·litat. És de lloc tranquil. De lloc tranquil. Caldria que la gent sigués més alertada perquè evitar... que si nosaltres som més conscienciats de que poden passar aquestes coses, prendre mesures i evitar... Però probablement, no sé. També aquí hem d'anar també a l'arrel, no, del problema. Ens despertem quan han començat a prendre coses, no? Si tu te'n vas, ja sé que és un típic tòpic, no? Fer servir el cas de segons quins països d'Europa, però jo que he viatjat, m'agrada viatjar i totes aquestes coses, no? Estàs a casa d'un amic i la veïna no et coneix i te la trobes i el primer que fas és preguntar-te qui ets i què fas aquí. Et fa de policia la veïna. No sé si això és bo o és dolent, però ells mateixos ja t'estan una mica controlant a veure què fas, qui ets i què deixes de ser, i per tant suposo que potser amb un grau petit, però ja estàs controlant i evitant que passin coses, no? Vol dir que no és que la policia hagi de resoldre tots els problemes que apareixen. Nosaltres hauríem de ser, o sigui, la seguretat de tots plegats hauria de començar a casa nostra i amb els veïns, no? Si entre nosaltres som capaços del veí que està cridant o que d'això has d'agafar i dir-li, escolta, això
abans d'avisar la policia, parlar-ho, intentar-li fer veure, igual que quan entra algú que no saps qui és, preguntar-li on va, totes aquestes coses probablement seria una mica més fàcil, tindria menys feina la policia, que la bona policia és la que no ha d'existir, o la que no ha d'actuar, o la que no té això. Però s'ha d'alarmar o no? És que no em vull dir alarmar, vull dir, s'ha de fer notícia de tot el que passa a Cardedeu, o és millor que no se sàpiga? Jo crec que les coses s'han de saber sempre. Però no es diuen, ara. Jo penso que quan ho coneixes pots posar algun remei o justament doncs, intentar protegir-te més o posar mesures de que no siguin tan fàcils de que robin o alguna cosa d'aquestes. Per tant, jo penso que sí que és bo que la gent ho conegui. La por neix amb el desconeixement. Clar. Què opines, Carles? I acabem la tertúlia perquè ja quasi hem arribat al final. Jo crec que hem d'estar alerta, no hem d'estar espantats, hem d'estar alerta perquè sí que passen coses, que hi ha coses a l'exterior que també ens poden arribar, hem d'estar alerta, però també estic bastant d'acord amb això que estàvem dient, no? Jo crec que la policia és una miqueta també l'últim, ja no estic parlant de robatoris, sinó de moltes més coses, ha de ser l'últim termini, no? de la situació. Jo veig que piquen el vidre d'un cotxe i... No, evidentment, sí, trucant-nos a nosaltres. Estava parlant de temes de convivència. Però és que probablement hi ha molta gent que el que fa és fer per que no vist res i anar-me'n. Sí. Vull dir, entre anar a dir-li ei, què estàs fent? O dissimular i fer veure que no has vist res, hi ha passos. Hem de ser corresponsables, o sigui, la societat... És de tots, És de tots, no és ni de la policia, ni de l'Ajuntament, ni... La societat és de tots, i tots hem de ser una miqueta corresponsables, no? I això ho hem de portar doncs, no en uns extrems estranys, és que està tot inventat. O sigui, abans, que és el que deia ell, si el veí et molestava amb alguna cosa, li deies, escolta'm, això em molesta, podries estalviar-t'ho? Ostres, perdona, no ho sabia, no m'havia donat compte. No? Ara no, ara truquem a la policia perquè esperem que la policia vingui a fer no sé què, no? I això cada vegada passa més, i és perquè estem dimitint de les nostres pròpies responsabilitats, no? I jo crec que hem de ser corresponsables tots d'aquestes responsabilitats. Quan jo vaig entrar a la policia, i jo vinc de l'àrea metropolitana, o sigui que per això a vegades dic comparat amb què, no? Doncs tot i que era l'àrea metropolitana, quan jo treballava per la nit ens trucaven 3 vegades en un municipi de 60.000 habitants, no? Per què? Doncs perquè trucaven la policia quan no havia més remei, perquè tota la resta doncs s'autogestionaven, no? Ara no, ara truquen per la cosa més absurda del món, per no poder parlar amb el veí del costat. No, és que és això, el veí del costat se li ha engegat la rentadora a no sé quina hora i en vez de dir-li, escolta'm, sisplau, escolta'm, doncs mira, és que resulta que tinc de tindre la roba rentada per demà. És que és tan fàcil tindre una convivència adequada si el primer que dius és un bon dia en lloc de dir demà ens veurem en el jutjat perquè et posaré una denúncia. És que en aquest tipus de coses de vegades les molèsties una persona no és conscient de que està molestant. És tan senzill moltes vegades com això. Sí, però tenim una mala relació social perquè també és típic algú es va carregant a dintre de casa perquè hi ha un soroll i aleshores quan puja és quan està allò enfadat i el que fa és fotre la bronca. Però sí, això potser perquè potser perquè no coneixes prou el veí del costat, perquè si coneixes prou el veí del costat diràs, escolta, mira, si poguessis baixar la música, si poguessis fer això, no sé què. Jo fa poc li vaig dir a un veí, escolta, t'importaria en tot el pati que tens posar la barbacoa una mica més cap allà perquè tinc la roba estesa i ve tot el fum cap aquí i clar, i no el conec de res perquè era nou i així, i em va dir, ai sí, perdona, amb el pati que tens, clar, tocant el terrat, clar, no es m'acudiria mai trucar a la policia perquè està fent fum. Doncs és el més normal del món. O sigui, encara que no coneixis a una persona, doncs primer fes l'intent de que l'altra persona potser no se n'està donant de que per tu és una molèstia i per ell doncs no se n'adona, no? Hem arribat al final.
final. I hem arribat al final, Carles Grinyó, amb la conclusió de que Cardedeu és molt segur, perquè si estem parlant del fum de la barbacoa és que realment no estem parlant de robatoris ja, és a dir, Cardedeu és segur, comparat amb algú, però és segur. Moltíssimes gràcies per haver estat aquesta nit amb nosaltres, Carles Grinyó. Un plaer. Espero que puguis tornar un altre dia a parlar-nos d'alguna altra cosa més divertida. Quan vulgueu. Xavier Navarro, bona nit. David Parelló, Bona nit. Teresa Masó. Ens tornem a veure la setmana que ve per parlar. Vés a saber. Bona nit. Bona nit. Clar.